El Comitè de Defensa de la República de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant va celebrar diumenge un acte en solidaritat amb els presos polítics a la plaça Coll de Balaguer de l'Hospitalet a les 12 del migdia. L'acte, que va incloure un vermut popular, parlaments i música, no va concórrer amb la normalitat prevista. I és que sobre un quart de 12 en aquest emplaçament hi van acudir tres Mossos d'Esquadra, els quals van identificar el Manel Barceló com a responsable de l'acte i van aixecar acta després d'informar-lo que per organitzar accions on hi participen més de 15 persones és necessari notificar-ho al Departament d'Interior. Barceló va alegar que s'havia demanat permís a l'Ajuntament, com sempre havien fet en aquest tipus d'activitats, i que no tenien constància de la necessitat d'haver-ho de notificar al Departament d'Interior. Tot i la presència del cos policial, l'acte va seguir el seu curs i la recaptació d'aquest anirà destinada a la Caixa de la Solidaritat.